cap a casa amb les cames ben cansades. El viatge amb tren s'allarga més d'una hora esperant. Com es nota el que molt bada, el que es diu que sóc novell. Munts de bales apilades, em prenc el camí de tornada, mentre sembla anar plovent. Un riu d'aigües molt calmades, el vagó gent apretada, que amb les cames em toqueu. Les travesses de les vies són de fusta cargolada, esquinçada pel temps. La meva ment flueix paraules empresonades en paper. Estacions ja de tornada, una senyora cansada s'ha canviat el seu calçat. Naus industrials queden enrere, adeu Girona, Corulla de badocs. Unes joves viatgen dretes, ben cremades de cara. Apareix el revisor, tothom prepara el tiquet. Una dona despistada s'ha emportat una esbroncada, diu que no té bitllet. Seguirem el curt viatge, a Figueres arribem. Cantarem coses modernes, o potser un xic passades. Sol sóc un noi narrador, que en temps de pluja ha pensat moure el cul cap a ciutat. Tren de Colera a Girona, de Figueres a Llançà. Feia temps que